Hola, en aquest segon vídeo us mostraré com hauria de quedar el vostre document si seguiu les instruccions que us ensenyaré. Vale? Bé, anem a veure, fixeu-vos-hi. Aquí estic un vídeo, un document, perdó, que ja li he posat el títol del document i a més el títol dintre de la portada. Hi ha una primera pàgina que és una portada, i en aquests apartats això és quines són les meves expectatives, és el títol de la primera pàgina, que és la portada. A la portada hi ha, a més del títol del document, el meu nom, el nom de la signatura i el grup, el curs i el grup, segon d'ESO A, segon d'ESO E, D, C, F, el que sigui. En el vostre cas serà el que sigui. I després hi ha aquests apartats, qui soc i la meva família, veieu? I hi ha un subapartat dintre de qui soc i la meva família, mascotes, veieu? Després les meves aficions, un altre apartat, que està en una altra pàgina distinta de l'anterior, vale? Després, quines són les meves matèries preferides, aquí està un altre subapartat. I després, a l'últim, què vull estudiar després d'acabar l'ESO i de què m'agradaria treballar. Vale? D'acord? Molt bé. I ja està, ja he acabat el document. Vale. Pues el vostre document ha de quedar exactament igual com aquest, amb l'única diferència que el contingut ha de ser adequat a la vostra situació. Evidentment el vostre nom no serà Jordi Bartegí, el curs a la millor segon ESO A, però a la millor segon ESO C, D, E o B o el que sigui. I fixeu-vos que aquí hi ha un índex. Aquest índex amb les especificacions de la tasca no us he dit que creeu un índex. Per què? Perquè si ho fem bé, aquest índex pràcticament es crearà tot sol. Vale? Es crearà tot sol. Vale. Això és perquè us faceu una idea de com podeu veure el document acabat. Com hauria de ser el document acabat? Una portada, un índex i després per cada apartat principal de primer nivell, sigui un títol 1, doncs comença una pàgina distinta. Anem a veure com fem això.